El concert de Doble Bublé a la Festa Major de Manlleu va fer realitat el somni dels fans de la mítica banda. Es va fer un repàs a tots els temes dels àlbums que a la dècada dels 80 va liderar aquesta banda nascuda a l'Esquirol. Les dues noves veus femenines, la Laura Domènech i la Laura Segarra, van demostrar moltes taules i la cirereta del pastís la van posar dos convidats de luxe, en Joan Crosas dels Esquirols i Arnau Tordera d'Obeses. El concert a la plaça Fra Bernadí va començar amb el tema que va donar títol al primer àlbum de Doble Bublé, Urbi et Orbi. Gràcies a aquest retrobament, els fans incondicionals van poder tornar a taralejar aquesta i moltes altres cançons, com la famosa Cristina, o Mai no diguis ai si trepitges un xai, Safari Park i moltes més. En Jaume Coromina admet la veu masculina de Doble Bublé per recordar al públic que la banda ha reposat durant 30 anys, però dalt de l'escenari va quedar palès que aquests dinosaures de la música encara tenen molta força i, si volen, tenen camí per recórrer. Van ser dues hores de concert en les quals també van sonar temes com Se'n va anar, escrit ni més ni menys que per Ramon Barnils i Quim Monzó, La meva nòvia era equilibrista, Mai per mai, que va arribar amb el darrer disc titulat Bumerang i altres. Un dels moments culminants del concert va arribar quan Joan Crosas va pujar a l'escenari per interpretar amb els Doble tres de les més emblemàtiques peces dels Esquirols que el públic va cantar a tot pulmó. Parlem de Et cobriran les blasmes, Arrels i, sobretot, Torna, torna, Serrallonga. El cor de les guilleries sortirà un gran espatet que en faran ressons de guerra les parets de Tavertet. Des de la sequera, des del mar al mar de Gais, el damunt en Serra i Aulla, tornaràs a l'anatall. Torna, torna, Serra i Aulla, que els cines clavaran, serrancaran les lletres. L'altre petum va arribar amb l'actuació sorpresa d'Arnau Tordera, que va interpretar amb el grup ni més ni menys que el conegudíssim Clava't, tot combinant la seva veu amb Laura Domènech. Laura Segarra va posar la veu a la que de ben segur és una de les peces més boniques de la trajectòria de la banda osonenca, el Pecats. Al final del concert arribava un tema per acorejar tots plegats, el Perduts enmig de l'espai. No hi ha dubte que Doble Bublé va marcar una època en el panorama musical català. Ha estat la banda tecnopop rockera que va crear un nou estil ballable i de qualitat a finals dels 80 i que va sonar moltíssim a les emissores públiques, municipals i comercials. De ben segur que tots, músics i públic, coincideixen en que el retrobament ha valgut la pena. Esperem que no calgui esperar 30 anys més per veure'ls en acció. Ens arrencaran les pedres, oh!